Història de Xixona al carrer, el dia del Corpus de 1897. El 10 de juny de 1897 era el dia del Corpus i havia previst un gran programa d'activitats, com així es dia la premsa. Se verificará por la mañana una gran función de iglesia a la que asistirá el ayuntamiento de esta y por la tarde a las 5:30 saldrá de la iglesia parroquial una lucida procesión a la que asistirá también aquella corporació. Això era lo normal i habitual, però ixe any hi havia una sorpresa. Anava a inaugurar-se una gran innovació social per aquell temps, com era el servici d'aigua potable, que tenia com a senya més important i fonamental per als xixonencs la inauguració de una monumental fuente que ha sido construida en una reputada fundición de Alcoy. La referida fuente está compuesta de dos grandes platos unidos por un grueso tubo al extremo del cual hay una bonita figura, resultando el conjunto muy bonito por lo bien acabado que está dicho trabajo. La fuente, mejora importantísima para la vecina ciudad, será colocada en la plaza de Alfonso XIII. La idea original era col·locar aquesta meravellosa font on finalitzava el principal carrer de Xixona, l'avinguda d'Alfonso XIII. En l'actualitat correspondria a estar situada davant de la porta d'entrada del Trabajo. I allí va estar, però molt poquet temps. Això és una altra història. I això és tot. Si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.